Era el puto cable. Jo diria que no, eh? No pot ser de la seu aquí 1000, jo penso que... Jo he posat el rellotge sí? Més tard i aquí me diu... A mi me diu 728, però l'he posat molt més tard. No m'hi he pensat engegar-lo. I sense fer cap baixada. I arribaràs a la furgoneta i no hi ha cap baixada. Calla, fill de puta. No hi ha cap baixada, no te'n recordes de les baixades. No hi ha baixades en aquest poble, hòstia. Cap ni una, no hi ha fet ni una baixada, ni una encara. I arribaràs a la furgoneta i diràs, hòstia, on te s'ha de passar? No t'hem fet ni una. Per les pujades? Tela, tela, tela. Bon dia. Que ben parit, tio. Al final hem arribat! Mil cinc centenars i vint! La tela amb els 1500. Tot el rato troll i turbo. Però bueno, ja som a dalt. Però mireu quins vistos. Thank you.
Ell no sé pas fer-ho, això.